Vale, estamos yo. Un poquito de difícil en el segundo estado inicial. Un mes cuando está más largo y después de cómo va a quedar el edificio. Tampoco era tu fe lo que creo convenía en esa información. Únicamente vamos a tener una actuación en la que el bar de la piscina es un mes ambiente. En común dado el bar. Les habitaciones, que son cuatro habitaciones para que una, posiblemente una familia o algo pueda portar tanto la piscina como el albergue conjuntamente. Está obligado afuera por el tema de accesibilidad. Sí. Sí. ¿Tot en literes? Tot en literes. Literes, taquilles, que es lo que también hemos demandado la orden de Rochit, que son del Neolítico, y si no, que ni había que hacer un guiño a la nueva cova. En fin, me ha de avanzar todo, pero... Treballaré a un banc que te dice 8.000 euros. Ho aguantaràs així, ho treballaràs i ho pelearàs perquè visc. Perquè això al final l'èxit que fas depèn de les ganes que tingui l'il·lusió que tingui aquí entre. Si el que entra així, tens així una gent. No sé si escollir, que tinc que escollir. Tancar-me la cosa. De normal que no és possible. Ah, vale, guai, de fer el nom és possible. Ens vam estar tallant. Si jo soc usuari de la fe, vinc per fora, puc entrar a... La muntanya ens fa les que va bé. L'entorn és increïble, la veritat. Sí, la muntanya és La gent que així se quedarà a dormir consumirà els treballadors del poble, passarà, dinarà en els restaurants, en els bars i acabarà fent poble i donant-li vida i donant cada dia més arguments per a que més gent jove decidís que quedarà a viure del poble, que crec que és l'objectiu de tots i que l'objectiu que des de la Diputació sabeu que sempre ens trobareu com a aliats. Avui és una realitat la que ens trobem així, la de trobar-nos en una oferta que fins ara no tenia, que no tenia Vilafamés i no té quasi cap poble de l'interior de la nostra província i que és importantíssima.